He vingut aquí per a preparar un postre típic de les Terres de l'Ebre i del Perelló. El cop que faré serà de mel. Pues bueno, posarem els ingredients, que es posa la quantitat aquesta, que és en oli d'oliva. Posarem la beguda, que és moscatell, i anís. Finalment posarem la farina i l'anirem integrant a poc a poc, fins que se l'engulli del tot. I ara espolvorejarem de farina. Ho ficarem aquí damunt, anirem treballant fins que quedi una massa consistent. Ara ja està això. Tornarem a espolvorejar-ho de farina, ficarem la massa damunt i tornarem a posar farina i agafarem el rodillo i li donarem més o menys la forma i ara pararem, anirem donant voltes fins que acabi al final, posarem a dintre de la llauna i ara li donarem la forma que quedi una alçada tot al voltant d'un centímetre. Bueno, ara continuarem a fer la base que va per damunt, que es posa oli d'oliva també, i seguidament posarem farina, simplement és farina i oli. Anirem fent la mescla fins que quedi una massa tirant a clareta. Aquesta és la consistència de com ha de quedar aquesta massa de damunt. I ara això ho posarem per damunt de la base primera. Farem una miqueta així perquè s'acabi de repartir. I ara finalment posarem crocant d'ametlla. I bueno, es posa fins que quedi, bueno, cobridet més o menys. El ficarem al forn a una temperatura d'uns 160 graus i tardarà més o menys uns 3/4 d'hora. Bueno, el coc ja està fet. I ara, per últim, posarem la mel.